Em costa pensar en referents femenins així coneguts, no? Pel públic en general, però sí que de seguida penso en referents una mica més personals, no? I sí que tinc un parell de referents. Un és la meva mare, que la meva mare és química. Anava a congressos, que tenia interacció amb altres científics, no? Tota aquesta part ho he viscut a casa i per tant és bastant el meu referent proper, no? Ja des que estudiava em fixava molt en les professores que tenia, veia com ensenyaven la seva professió, a més feien investigació i publicaven a revistes d'impacte i era una cosa que ja em fascinava des de llavors. Jo crec justament que ens falten referents femenins a la carrera d'investigació. Els meus referents són més aviat companyes de feina que no pas models a seguir com si fos, no sé, Marie Curie, no? Aquesta idealització que en tenim a vegades de les dones a la ciència. Són més bé companyes que puc admirar per com fan la seva recerca o com fan la seva conciliació de vida familiar i personal i professional. Tenim un repte i una dificultat és que a moltes dones la vida professional la tenim en el moment en què també hem de tenir fills, no? I això és una realitat que és així i que potser sí que s'ha anat modificant amb el temps perquè abans les dones tenien fills més joves i ara els tenen més tard i aquest tard és precisament quan estàs en el ple creixement professional, no? Hi ha moltes dones que ja no arriben a certs càrrecs, a certes posicions, perquè aquest moment fa que potser es quedin, no? Potser en un altre estadi o per poder conciliar millor la vida laboral i familiar, doncs no agafin tantes responsabilitats. Jo crec que com a reptes de futur, o més bé reptes del moment present, tenim, per exemple, el repte del sostre de vidre, d'aquesta barrera invisible que hi ha de les dones a la ciència, on ocupem molts llocs dels primers passos de la carrera. Hi ha moltes dones investigadores, hi ha moltes dones fent doctorats, però hi ha poques dones que arriben a llocs de prenent decisions, de, no sé, investigadores principals de projectes, dones que facin càrrec de gestió, deganes, rectores d'universitats, etc. El principal repte és que hi hagi més difusió científica realitzada per dones. Avui en dia hi ha molts grups d'investigació de noies, però a nivell de congressos nacionals, internacionals d'odontologia, la majoria de ponents són encara homes. Estic segura que en els pròxims anys hi haurà més noies que estaran fent ponències a congressos i la proporció serà molt més equitativa.